Generalment, a ningú no li agrada sentir dir que forma part d'un ramat, ja que aquesta paraula indica un col·lectiu de persones que no pensen, que segueixen el qui va al davant, sense preguntar-se res, que no té criteri i que es deixa manipular. Tanmateix, l'Evangeli d'avui ens ha dit que som un ramat, però no crec que ningú de nosaltres s'hagi sentit molest, sinó tot el contrari. Puig que ser ramat que segueix el bon pastor ens omple de goig i ens fa feliços. Qui és el bon pastor? Qui és aquest que va al davant nostre i el qual seguim amb confiança? Diu Jesús, el bon pastor dona la seva vida per les seves ovelles. Fa molt poques setmanes celebràvem el moment culminant en què el nostre pastor se'ns feia conèixer. Era el Divendres Sant i escoltàvem commoguts el relat de la passió i la mort de Jesús. Avui, en aquest temps joiós de Pasqua, en la felicitat de celebrar la resurrecció del Senyor, hem escoltat aquest fragment de l'Evangeli que ens recorda qui és Jesús per a nosaltres. Ell és el nostre pastor, l'únic a qui volem seguir perquè dona la seva vida per les seves ovelles. En el seu amor fidel fins a la mort, nosaltres podem trobar el goig i la felicitat. Ningú més no ens pot portar pel camí que du a la vida. Jesucrist, el nostre pastor, no és només algú que ens atreu pel seu amor lliurat fins a la mort. El nostre pastor ens estima cadascú de manera personal i cada un de nosaltres també el pot estimar personalment. I encara hi ha més. Jesús no en té prou amb nosaltres, sinó que vol arribar molta, moltíssima més gent. Encara tinc altres ovelles que no són d'aquest ramat, i també les he de guiar. Elles escoltaran la meva veu i hi haurà un sol ramat i un sol pastor. Jesús expressa així el seu pregon desig que tothom pugui viure plenament el seu camí, perquè aquest és el camí directe que porta a la veritat i a la vida. Tot essent una sola cosa amb el Crist, tinguem també nosaltres aquest sentiment, aquest desig profund mogut per l'amor.